D'això ja fa temps. Dues conegudes meves, a qui anomenaré Mar i Laia, van decidir passar uns dies a Orís, un poble minúscul del Pirineu, a tocar d'Andorra. I anaven a desconnectar. Silenci, muntanya, pedra, natura i una casa antiga llogada a través de la família d'una amiga. El típic refugi que des de fora sembla perfecte per fugir del soroll del món. I al principi ho era. Des del balcó de la casa podien veure boscos immensos, vessants verds, i tenien aquella sensació tan particular de l'altra muntanya, on el temps sembla moure's d'una altra manera. El poble era petitíssim, amb 4 cases de pedra, una església romànica i moltes ruïnes mig engolides per la vegetació. Més que habitat, semblava resistir. Allà mateix van conèixer en Quimet i la seva dona, Ramona, una parella d'avis que semblaven sortits d'un altre segle, i també en Llardó, una guineu domesticada que voltava pel poble amb una naturalitat inquietant. Els dos avis eren hospitalaris, xerraires, entranyables, d'aquelles persones que et fan abaixar la guàrdia de seguida. I també van conèixer el mossèn de la zona. I aquí és on la història comença a torçar-se. El primer detall estrany va ser l'església. A dins es van fixar que hi havia unes marques gravades a la pedra, com si fossin símbols antics. Quan li van preguntar al mossèn, ell els va dir que devien ser embarrades. Però segons m'ho van explicar, la resposta sonava massa ràpida, massa preparada, gairebé com si no volgués que tornessin a parlar-ne. Més tard, en tornar a casa després d'una excursió, una d'elles, la Laia, va veure unes marques molt semblants gravades a la pedra al costat de la porta. No sabia dir si ja hi eren abans o simplement no s'hi havia fixat, però li van recordar immediatament les de l'església. Aquella mateixa nit, durant una tempesta forta, va passar la primera cosa realment inquietant. La Laia era desperta, mirant els llamps a través de la finestra, quan en un dels flaixos va veure, durant una fracció de segon, una figura humana fora, una figura alta, immòbil, amb unes banyes que li van recordar les d'una cabra montesa. Només la va veure en aquell instant, després res. Però la por va ser prou real perquè acabés plorant, tremolant i dormint al llit amb la Mar després de comprovar que portes i finestres estaven tancades. L'endemà van decidir explicar-ho a en Quimet i l'avi, que fins a llavors havia estat més aviat pintoresc, es va posar seriós, molt seriós. Els va dir que no es fiessin del mossèn, que allò que feia dins l'església no tenia res de sagrat i que hi havia coses al poble que eren ja no tocat. I sobretot que aquella amabilitat sobtada del sacerdot amb dues noies de fora no era normal. Aquell mateix dia encara van fer vida més o menys normal. Van passejar, van menjar amb els avis, van deixar-se embolcallar per aquella falsa seguretat rural feta de cafè, històries antigues i afecte sincer. Però a la nit es van despertar de cop. No sabien per què, només sabien que, de fons, sonaven tambors. Van sortir a fora i a la llunyania, al bosc, van veure una llum intensa, un foc. Eren les 3 de la matinada. Van fer el que probablement no haurien d'haver fet mai, anar-hi. Com eren ben modernes, es van equipar amb llanternes, GPS, càmera i abric, i van caminar en plena nit fins al bosc. A mesura que s'hi apropaven, em van dir que els tambors sonaven cada cop més fort. També hi havia una olor estranya, com d'humitat vella, de terra remoguda, de cosa oberta. I quan van arribar prou a prop per amagar-se rere els arbres, ho van veure. Enmig d'una clariana hi havia una foguera enorme. Al voltant del foc, una vintena llarga de persones mig vestides amb pells ballaven i cantaven en un ritme que no semblava festiu, sinó ritual. I al centre de tot, una figura amb un crani de cabra tapant-li la cara mentre dirigia aquella estranya cerimònia. La Laia va entendre de seguida que el que havia vist la nit de la tempesta no era una visió, era aquell home.
o fos el que fos. Van seguir gravant i el que va passar després ja no tenia res d'ambigu. Dues persones van portar un sac fins a la vora del foc. Dins hi havia un home jove, inconscient. El van despertar a bufetades. Va començar a cridar en francès, intentava moure's, però estava lligat dins el sac. L'home del crani va aixecar aquell altre home, el francès, amb una força que no semblava normal, i el va matar. Després el va llançar al foc. Però us podeu imaginar, estimats oients, que la meva cara va ser de total incredulitat. Però segons ho va explicar, aquell va ser el moment exacte en què la realitat va deixar de semblar real. Perquè mentre el cos cremava, les flames van començar a canviar de color i a l'altra banda del clar va començar a aparèixer alguna cosa. Primer semblava una massa negra, després es movia com si tingués tentacles, moltes boques i una mida impossible. I no venia sola. Entre els arbres, altres figures semblaven avançar cap al clar. Al principi les van confondre amb troncs en moviment, però quan s'hi van fixar millor van veure que no eren arbres. Eren criatures altes, viscoses, negres i amb apèndixs que semblaven branques i cossos que es movien com si no acabessin de pertànyer a aquest món. En aquell moment, la Mar va tenir una idea desesperada. Trucar al mossèn, va marcar i el telèfon va començar a sonar dins el clar, entre les motxilles dels ritualistes. Allà van entendre dues coses de cop: que el mossèn formava part del ritual i que elles no haurien d'haver estat allà. Quan es van girar, una d'aquelles criatures ja era darrere seu. Van cridar i aquell crit les va delatar. L'home del crani es va girar cap al lloc d'on venien els crits i va donar una ordre: aneu a per les infidels. I llavors va començar la fugida. Van començar a córrer, bosc avall com van poder, saltant pedres, branques i arrels, amb els ritualistes darrere. Però no només eren els ritualistes, també amb aquelles coses que cada cop es movien més de pressa. Segons elles, el so que feien no s'assemblava a res viu. No eren passes, no eren branques, era una mena de fregadís humit, pesant, com si alguna cosa massa gran s'arrossegués amb intenció. Van arribar al camí, es van aturar només uns segons per respirar i va ser aleshores quan es van girar. La foguera havia esclatat en un flaix de llum i aquella massa negra, immensa, plena de tentacles i boques, s'havia alçat per damunt dels arbres. Segons em van dir, van córrer fins al cotxe i van marxar